a tots i a totes. En aquest vídeo us faig un recordatori de com es feien les multiplicacions amb decimals. Imagineu-vos que haig de fer aquest càlcul. 4,6 ho haig de multiplicar per 3,2. La manera de fer aquesta operació és oblidar la coma momentàniament i al final, quan tinguem el resultat, anirem a veure quants decimals hem de posar i per quin motiu. Per tant, de moment oblidem la coma. Començaríem a fer la multiplicació pel primer nombre, el 2. 2 per 6, 12, m'emporto 1, 2 per 4, 8 i 1, 9. Deixo el puntet i continuo. 3 per 6, 18. M'emporto 1. 3 per 4, 12 i 1, 13. Faig la suma. 2 és 0, 0, 9 i 8 són 17, m'emporto 1, 3 i 1, 4, i 1 i 0, 14, 1472. Ara què hem de fer? Doncs a aquest resultat li hem de donar sentit. Si hem multiplicat dos nombres decimals, en el resultat hi ha d'haver també un nombre decimal. Això es fa molt fàcil. Quants decimals té el primer nombre? És a dir, quants números n'hi ha darrere de la coma? Un. Només hi ha una xifra, el número 6. Quantes xifres n'hi ha darrere de la coma del segon factor? Una xifra només. Ara sumo les xifres de dalt més les de baix. En aquest cas, una xifra en el primer factor i una altra en el segon factor. Per tant, 2. Aquests 2 són els decimals que jo haig de deixar aquí. És a dir, des d'aquí començaria a fer dos salts. 1 i 2. I aquí posaria la coma. Veieu? 1 i 2 decimals. Vull que entengueu una cosa que a vegades dubtem, que és la col·locació de la multiplicació. Igual que en el cas de la suma, insistíem en que les xifres havien d'estar superbé alineades una al damunt de l'altra per aconseguir que la coma sigués fàcil de col·locar i no ens equivoquéssim, en el cas de la multiplicació això és indiferent pel motiu que jo, mentre faig l'operació, no em fixo en les comes. Ni tan sols és que no m'interessa encara, en aquest cas, doncs mireu, m'han sortit sense voler, no estan en línia recta. Aquesta coma, al damunt està el 3, però no importa. Per què? Doncs perquè el que jo faré és multiplicar sense fixar-me en les comes i al final comptaré els decimals. D'acord? Les xifres decimals que té cada factor. Per tant, no influeix tant la col·locació. Tot i així, ara que estem començant, doncs mireu, si us aclareu millor aquest 4,6, posar la coma d'aquesta manera recta, doncs millor per vosaltres si és una manera de fer les coses més entenedores. Però no afecta el resultat, veieu? Perquè el resultat el que faré serà comptar xifres decimals. Què passa si el que jo haig de multiplicar és una xifra decimal i un nombre natural, és a dir, que no té decimals? Doncs faig una multiplicació normal, m'oblido d'aquesta coma, de l'única que hi ha, i faig el càlcul. 6 per 4, 24, m'emporto 2, 6 per 5, 30 i 2, 32, m'emporto 3, 2 per 6, 12, 13, 14 i 15. Faig el segon, 1 per 4, 1 per 5 i 1 per 2. Faig la suma. 4 més 0, 4, 4 i 2, 6, 5 i 5, 10, m'emporto 1, 2, 1 i 3. Ja tinc el resultat. Què vaig a fer ara? Igual que he fet amb l'explicació anterior, comptar xifres decimals. Quantes xifres decimals, repeteixo, quants números darrere de la coma té aquest factor? Només un, que és el 4, doncs 1. Me'n vaig al de sota. Quants números decimals té aquesta xifra? Veieu que no en té cap? 16, no hi ha coma. Per tant, quantes xifres decimals m'han sortit en total? Només una. Doncs aquí hauré de fer només un salt. Només hauré de deixar
una xifra decimal. Un últim exemple. Imagineu-vos que haig de multiplicar aquesta xifra, 34,23 multiplicat per 6,1. Doncs vinga, començo a fer la multiplicació. En primer lloc, 1 per 3, 1 per 2, 2, 1 per 4, 4, 1 per 3, 3. Me'n vaig, faig un puntet al segon nivell, perquè ara em toca multiplicar el 6. 6 per 3, 18, m'emporto una. 6 per 2, 12. I una, 13, m'emporto una. 6 per 4, 24 i una, 25. M'emporto 2, 3 per 6, 18 i 2, 20. Fins aquí, pregunto, m'ha afectat en algun moment que aquí hi hagin comes, tant amb un factor com amb l'altre? Veieu que no? Jo he fet una multiplicació normal i encara continuo fent l'operació com si aquestes comes no estiguessin. 3 més 0, 3. 8 més 2, 10 i una que m'emporto. 4 i 3, 7 i una, 8. 5 i 3, 8, 0 i 2. Multiplicació mig acabada, perquè ara em falta l'última part, que és anar a comptar les comes de dalt per posar-les al resultat. Quantes xifres decimals n'hi ha darrere d'aquesta coma? Doncs mira, tenim 1 i 2. Quantes xifres decimals tinc a sota? 1. Vaig a comptar el total. 1, 2 i 3. Doncs aquí quantes haig de deixar? 1, 2 i 3. Per tant, tallo aquí. Aquí és on haig de posar la meva coma. Ara sí, aquesta multiplicació estaria acabada.